Jo soc Maria, me dedico així al camp, soc agricultora. Jo me dic Carles i soc llaurador. Estem en Montserrat i el nostre projecte s'anomena l'Horta del Camí Vell. Penso que els dos tenim com una dissonància cognitiva de dir tots els matins per a la resta dels nostres dies s'anem a alçar i anem a estar fent feina per a una empresa que no és coherent en els nostres valors i van dir, mira, encara que siga dur començar un projecte com aquest, perquè és molt dur, però jo crec que ens valdrà la pena, no? Diem, és que anem a fer una cosa que ja sí és coherent en nosaltres, en els nostres valors ètics, ambientals i socials. Formem part del sistema participatiu de garantia Ecollaures i bueno, és un nucli molt bonic perquè estem en contacte tots els llauradors i llauradores de la comunitat valenciana i bueno, ahí formem pues, un grupet, no, de suport mutu que al final fa molta falta, sí, en el sector de l'agricultura fa molta falta. També estem ficant en valor les llavors tradicionals. Si algun dia passarà alguna cosa, n'hi ha semilles que les plantes i després no te trauen la fruita perquè han passat per la indústria i són aposta perquè tots els anys vagis i les compres. Front a qualsevol crisi climàtica ens fa molt vulnerables dependre d'una varietat comercial que comercialitza l'agroindústria, no? És molt important aquesta conservació de varietats tradicionals que estan adaptades localment. I igual és de veres també que, per exemple, en les nostres caixes fiquem verdura, que de normal és quasi tota de nosaltres. La fruta que fiquem en les caixes, per exemple, les comprem a productors que són tots com a màxim de la comunitat valenciana. I és un poc intentar que estiga tot un poc més prop, no tindre que estar sempre depenent del transport de les frutes i les verdures. I bueno, ara estem així cultivant els productes dels aliments de temporada i bueno, totes les setmanes, tots els dimarts, fem el repart o la gent ve a recollir les seues caixetes i de moment estem funcionant així. Sí que tenim previsions de futur, no? Volem plantar frutals també i tenim una zona boscosa que pensem que és prou xula i utilitzar aquest recurs com per a educació ambiental. No? En aquest sentit sí que voldríem parlar en institucions públiques, en col·legis, l'Ajuntament i anar també en aquest camí, perquè pensem que és un pilar fonamental, no? El tema de l'educació. Al final també és això, vull dir, si des de xicotets, vull dir, els xiquets se poden ensenyar d'on venen les coses, quan venen, com se treballa, pense que valoraran més el que és el producte i la faena del llaurador al final. Ens hem com desvinculat mogolló de la natura, no? I nosaltres volem això, tornar a reconnectar en la natura per aprendre a estimar-la, que al final tu quan estàs dins de la natura, estàs dins de l'horta, la treballes, te dones compte de lo bonico que és i de la necessitat que tens de cuidar-la, de no llastimar-la. I això és el que volem també ensenyar als xiquets, que són la generació futura. I en aquest sentit també treballant.